Uns 200 professionals van participar el 29 de maig en la tercera jornada de salut mental i discapacitat intel·lectual organitzada per l'Institut d'Assistència Sanitària, Graners Fundació i la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental. La jornada es va celebrar al Parc Hospitalari Martí Julià de Salt, tot i que també es va poder seguir virtualment. L'eix central d'aquesta edició va ser la coproducció, un model innovador que fomenta la implicació activa de professionals, persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies en el disseny, desenvolupament i avaluació de serveis de salut mental i discapacitat intel·lectual. Aquest enfocament reconeix el valor de l'experiència de les persones usuàries dels serveis com a part fonamental per aconseguir una provisió de suports en la línia amb els principis de la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat de les Nacions Unides. La jornada va arrencar amb la taula institucional. La veritat és que fa molta il·lusió que aquesta sigui la tercera jornada, no? Omple d'optimisme, no? També per al futur, amb aquesta jornada que coorganitzem amb l'Institut d'Assistència Sanitària i amb la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental des de la primera edició del 2020, i que, no, com penses, amb aquest global d'aquestes 3 edicions doncs ja són més de 850 persones, no, les que l'heu atès comptant la gent que avui sou aquí. No? Per tant, és important com pensem en l'efecte multiplicador que això està tenint. No? Voldria compartir amb vostès 4 de les preguntes que em suscita l'acte d'aquest. No? Primera, per què anem en tant retard històric en habilitar la ciutadania als discapacitats intel·lectuals si la Convenció de l'ONU és del 2006, ratificada per l'Estat el 2007 i entrada en vigor el 2008? Serà un canvi, un accelerador real o un marejar la perdiu el Pacte Nacional pels Drets de les Persones amb Discapacitat signat a Catalunya a l'abril de 2025? Avançarem tots plegats cap a canvis de consens executables per desinstitucionalitzar i afavorir la vida de la comunitat? I com sabrem que avancem cap a models de vida independent integrats a la comunitat amb autonomia i llibertat i suport en la presa de decisions? Mirant el programa d'avui, la idea de la coproducció és interessant i innovador perquè, a més, el fet de que sigui una patologia tan estigmatitzada, la salut mental comporta molt estigma, però la discapacitat intel·lectual és una de les patologies en salut mental amb més estigma, i quan hi ha estigma no es pregunta a les persones afectades, no? I anem tirant sense incloure la seva opinió. I aquesta part és molt important, no? Donar la capacitat i donar el valor, perquè nosaltres com a professionals serem molt experts en la malaltia, però són les persones les que són expertes en elles mateixes, i és des d'aquest punt de partida en el que podem treballar conjuntament i trobar solucions i ajuda i suport per a aquestes persones. Des del Departament de Salut ja fa uns anys estem fermament compromesos amb un model d'atenció de base comunitària on hem de potenciar la recuperació dels projectes vitals de les persones. Fer aquest acompanyament a les persones en el seu projecte vital, respectant els seus desitjos i les seves preferències i sense que siguem nosaltres els que acabem imposant el seu propi projecte de vida. El Parc Hospitalari Martí Julià jo crec que n'és un testimoni viu al llarg d'aquesta història. Un espai que ha deixat enrere l'estigma dels antics manicomis per convertir-se en un lloc d'atenció integral, innovadora i humana. Un espai que avui acull aquesta jornada on es vol posar al centre la coproducció com a eina clau per poder avançar, perquè no podem, crec, parlar d'atenció de qualitat si no escoltem, si no compartim el poder de decisió en qui més sap sobre tot això, que són les persones que ho viuen en primera persona. La jornada va estar conduïda per Sandra Martínez, persona experta per experiència, i Carme Mariscot, psiquiatra de l'Institut d'Assistència Sanitària. La conferència inaugural va anar a càrrec del professor Eddie Chaplin, expert internacional de London South Bank University, que va oferir una mirada global sobre el potencial transformador de la coproducció. La legislació que requereix que les autoritats locals a Anglaterra, que presten els serveis i també que posen en marxa els serveis, s'han de comprometre amb la coproducció. Veurem què vol dir tot això. Per tant, aquí tenim una definició
definició de la coproducció de serveis públics. Això vol dir que les persones que presten i proporcionen aquests serveis i les persones que hi tenen accés i que els reben han de compartir el poder i la responsabilitat i treballar juntes per tenir un benefici mutu i igual i recíproc amb aquestes relacions d'atenció. Això vol dir que la gent rep el suport que necessita. Aquí tenim 5 valors de la coproducció. El primer valor és que cal valorar tots els participants i construir en base a les seves forces. En segon lloc, desenvolupar xarxes entre aquests silos, és a dir, que els silos no estiguin aïllats. Després, fer el que és important per les persones que hi participen, construir relacions de confiança i compartir el poder. I cinquè valor, doncs la gent pot canviar i les organitzacions poden esdevenir capacitadores. Quins són els beneficis de la coproducció per persones amb discapacitat intel·lectual? Doncs s'empodera aquests individus per apropiar-se de la seva atenció, millora la rellevància, la resposta als serveis, millora la inclusió social, redueix l'estigma, construeix confiança i capacitat en els usuaris i també en el personal. També va parlar del conjunt de publicacions Peter and Friends, materials visuals, accessibles i adaptables, creats per Stephen Harley per ajudar persones amb discapacitat intel·lectual a entendre temes relacionats amb la salut i el benestar. Les persones amb dificultats d'aprenentatge expliquen les seves experiències, també els cuidadors, els clínics, el personal, i tothom hi té la seva a dir. I aquest llibre, doncs, hem editat totes aquestes aportacions. I aquí tenim alguns dels països en els quals hem recollit idees de Malàsia, Austràlia, Ghana, també de Madrid. També hem rebut opinions d'arreu. També vam tenir una intervenció des de Sud-àfrica. A la segona ponència hi van intervenir Francisco Javier Pino, psiquiatre i coordinador de l'equip de salut mental de Montijo, a Badajoz, María Ángeles Huertas, gerent de Plena Inclusió en Montijo, i Francisco Javier Pinilla, expert per l'experiència, que van explicar la seva experiència amb la coproducció. No us explicarem un model perfecte, però parlarem d'una experiència real a la vida que per nosaltres coproducció va més enllà de la col·laboració. Coproducció és compartir poder i posar al final la construcció d'un suport basant-nos en l'experiència de qui viu la situació i no des dels despatxos. Cal sortir una miqueta d'aquesta zona de confort i ser creatius. Cal col·laborar amb la resta de recursos comunitaris, tot buscant aliances amb les associacions, com ara Plena Inclusió, empoderar i acompanyar, i cal també afavorir la formació i la cultura general, global, institucional també, perquè l'administració tingui en compte tots aquests fets. El seu canvi de mentalitat va arribar amb el cas de Francisco Javier Pinilla, quan aquest va qüestionar les opcions residencials que li oferien. Tots els recursos eren sempre buscar-li un pis. I què tal anar al camp? Perquè si allà s'hi trobava millor i tenia aquestes opcions, estar envoltat del que ell estima, els animals, la naturalesa, així que vam dir, camp és el que hem de buscar, un lloc natural. Allà al poble, per suposat, tenim molts entorns rurals de camp. I aquí vam començar a pensar, plantejar-nos el camp com a opció de vida. I ell ho tenia clar. Bé, al camp ja porto ara 5 anys vivint sol. 5 anys, que es diu aviat. A la tercera ponència hi va intervenir Berta González, assessora del Gabinet de Secretaria d'Estat de Drets Socials. González va explicar com les polítiques públiques de cures estan evolucionant cap a un model comunitari, participatiu i centrat en la persona. I el que vam entendre ara fa ja 4 o 5 anys, especialment amb tot aquest efecte post-pandèmia, d'allò que la pandèmia va qüestionar i va possibilitar també a nivell de consciències socials, és què passaria si en el propi procés de disseny
de les polítiques públiques, obríssim espais de creació compartida on d'alguna manera es mira d'escurçar la distància entre aquells que dissenyen les polítiques públiques i els que les implementen en el dia a dia. També va remarcar la necessitat de canviar de paradigma que trenqui amb els models institucionalitzadors que sovint són deshumanitzadors. Així ho explicava Esther Punzano, persona experta per l'experiència en un vídeo que es va passar durant la ponència i on explicava què era per ella la vida en comunitat. Hem de canviar la mentalitat i no basar-nos en aquelles institucions tan rígides que deshumanitzen la persona i començar amb un canvi, en el meu cas, a través de l'habitatge i els suports que això inclou i tornar a recuperar allò que vaig tenir un dia. Una bona vida a la comunitat seria que tots i totes poguéssim treure el millor que duem a dins. Tots tenim alguna cosa que podem aportar. González va explicar com s'estan plantejant aquests canvis. Hem intentat articular el que anomenem sistema o ecosistema d'innovació social pública per tal de ser ben a prop dels processos d'implementació a la pràctica. Nosaltres volem contribuir a transformar el sistema de cures al país. Hem definit aquests 3 processos que, encara que sembla que siguin un rere l'altre, de fet, es produeixen d'una forma molt paral·lela. Processos d'escolta. Després, tot aquest procés que us estava explicant de projectes d'innovació social, d'experimentació, generarem aquest espai d'alguna forma segur d'experimentació amb gent que tingui bones idees per fer proves, per veure què succeeix. Quan fins i tot en el sistema de finançament nosaltres contemplem l'error, i això és molt interessant, amb tot aquest procés d'experimentació, aleshores fem un procés molt interessant i som immersos d'agrupació de les troballes, fer aquestes troballes públiques, utilitzar-les per transferir les troballes a les polítiques públiques. A la 4ª conferència es va presentar el projecte Entre Iguals de Girona, una experiència de coproducció i empoderament amb un usuari expert. Cristina Gibert, cap de Servei de Rehabilitació Psiquiatra de l'Institut d'Assistència Sanitària i Xavier Benzal de la Fundació Drissa van explicar aquest servei innovador d'acompanyament personalitzat per a persones amb problemes de salut mental. De fet, jo explicaré 2 experiències de coparticipació i d'empoderament. Una és un usuari expert remunerat des de fa 16 anys, col·labora amb el servei de subaguts gràcies a la col·laboració amb Drissa, en David de Martín, que va començar en David, vinguent un cop al mes, una hora, i a més, l'usuari expert quan ve és una tasca que és complicada, no coneix a les persones que vindran a aquesta xerrada. Van decidir fer-ho acompanyat d'un professional d'infermeria i nosaltres valoràvem els usuaris que estaven millor, a punt de marxar d'alta, i en aquest sentit que l'usuari expert li pogués explicar la seva experiència i que li pogués ajudar aquestes persones en el seu procés de recuperació. Professionalitzar la persona experta per l'experiència. De manera que el que volem crear és un servei innovador, format pel que nosaltres en diem que és una figura ja existent, però que volem potenciar els agents de suport entre iguals, que són persones amb problemes de salut mental que han gestionat de manera favorable el seu procés de recuperació. Mentre que Cristina del Pozo, que és agent de suport entre iguals, va explicar en primera persona com funciona aquest acompanyament i quins beneficis n'ha obtingut. Que acompanyar també és saber estar. També és saber crear espai, respectar silencis i també aprendre a celebrar els petits avenços que hi ha. Per tant, sento que he aportat valor, especialment des d'aquest lloc també, a part pel fet d'implementar aquest diari, aquest quadern. En quant a la gestió dels tallers, obstacles o reptes que hagi pogut experimentar, bé, s'ha de tenir en compte que en els diferents SRCs i serveis prelaborals on he estat, està clar que hi ha diferents perfils d'usuaris i usuàries, moltes històries diferents, moltes característiques diferents. El més important, jo crec, davant de situacions que podrien ser
diferents o reptes, per dir una manera, jo ho veig més repte que un obstacle, és tenir una actitud flexible, proactiva, de saber-se adaptar a les situacions. A la 5a conferència hi va intervenir el grup de recerca en diversitat de la Universitat de Girona, que va plantejar com fer recerca col·laborativa amb persones amb discapacitat intel·lectual des d'una perspectiva inclusiva. Així ho va explicar la catedràtica del Departament de Pedagogia, Maria Pellicera. Des del 2012, per tant fa uns 13 anys, vàrem començar a treballar des d'una perspectiva inclusiva amb la col·laboració d'un consell assessor integrat per persones amb discapacitat intel·lectual, en una experiència que és de les primeres que s'ha desenvolupat a l'estat espanyol. La recerca inclusiva, d'alguna manera, deriva d'una nova manera o d'una nova manera d'entendre la discapacitat, que deriva del model social, del model de drets, que segurament tots estem familiaritzats, i de la mateixa manera que a nivell de polítiques també es potencia aquest canvi que vol promocionar una atenció basada en la comunitat, s'ha parlat d'això, no? Es busca una relació molt menys directiva entre les persones, es busca una relació horitzontal a nivell de relació i de treball. A continuació parlarem de diverses estratègies claus que ens permeten, que ens ajuden a una de cada fase, a impulsar que les persones amb discapacitat puguin participar activament en una recerca on desenvolupen un rol actiu com a investigadors. El primer que s'ha de fer, per començar, és decidir el model de participació, que poden ser des d'organització d'investigacions pròpies, com dèiem abans, investigació col·laborativa, grups i comitès d'assessorament o històries de vida i narracions personals, ja que depèn de la que es decideixi, dependrà també les diferències en quant a rol, lideratge i mètodes de recerca. També van intervenir-hi Carla Cerquera i Pere Pasqual, que són membres del Consell Assessor d'aquest grup de recerca de l'UDG, i van explicar les estratègies que estan seguint. I tu, Carla, recordes algun exemple? Per exemple, ens podries explicar la recerca que estem duent a terme aquest any, que és investigació pròpia? Sí, aquest curs vam decidir investigar les mesures de suport a la presa de decisions, la tutela, on vam fer la recerca pròpia, vam pensar preguntes i vam fer una entrevista en un doctor i després vam parlar dels resultats. I ara parlarem del que seria de la construcció del grup. Pere, Carla, penseu que és important? Com generem confiança, Pere? I comoditat. Sí, és molt important, sobretot, com hem explicat en vídeos anteriors, fer el primer al berenar, perquè ens ajuda a conèixer-nos millor i a relaxar-nos per començar una sessió molt millor. Un altre aspecte important és el tema de la capacitació o formació, que parlen del creuament de sabers, que nosaltres ho incorporem com a concepte, perquè ens sembla que és molt, que realment defineix el que nosaltres entenem que volem fer quan fem aquests processos de recerca. El saber que teniu les persones que sou expertes per l'experiència tingui el mateix pes i el mateix valor que el saber que podem tenir les persones que hem estudiat o molt o poc i que sabem de mètodes de recerca i que coneixem altres experiències, però posem tots els sabers a sobre la taula i en allà el que intentem és mobilitzar-los, creuar-los i a partir d'aquest creuament crear un coneixement que sigui més ric, més potent. Ens ajuda a treballar amb imatges, vídeos o rols de plany. Ajuda més a parlar. Treballar en grup ajuda a que et surtin les idees. I si algú vol fer alguna pregunta i no sap com fer-ho, algú del grup el pot ajudar. Això és el treball en equip. Hi ha un altre apartat que és implementar els mecanismes de redistribució de poder. D'això se n'ha parlat també al matí. És important en aquests processos intentar trobar les estratègies perquè les persones expertes per l'experiència puguin prendre les seves pròpies decisions. Eliminar barreres, barreres que dificulten que les persones expertes per l'experiència puguin participar. Perquè tothom pugui participar és necessari que hi hagin suports adaptats, com els documents accessibles,
utilitzar llenguatge fàcil, suport personalitzat, treball en grups i en grups petits. La difusió és un dels punts en els que també a vegades costa més trobar aquest equilibri i aquesta equitat amb totes les persones que formem part d'aquests processos de recerca i és un dels reptes. Aquest any hem trobat una via, l'any passat, que hem tardat força, que ens ha anat força bé, que és fer una exposició. Que això és un element que hem vist que es pot participar de forma col·laborativa i és una manera interessant de poder donar a conèixer el que hem fet. Per exemple, un estudi que vàrem fer fa un parell d'anys sobre la vida afectiva de persones amb discapacitat intel·lectual, en els que després d'unes sessions de treball vàrem decidir, com a element de difusió, fer uns cartells. A la darrera conferència de la jornada es va tractar com es pot avançar cap a una atenció centrada a les persones que prioritzi el valor percebut pel pacient o la presa de decisions compartida, entre d'altres. En va parlar Jordi Varela, consultor en gestió clínica a Gesnicliver Consulting SL. El primer que va fer va ser definir què era el right care o pràctica de valor. Els dos editors de Lancet van, diríem, fer aquesta definició. Aquesta és una definició que l'he traduït. Diu, right care, pràctica de valor, és l'atenció sanitària, en sentiu? Sí. Que aporta més beneficis que efectes no desitjats, que té en compte les circumstàncies de cada pacient, els seus valors i la seva manera de veure les coses, i que a més se sustenta en la millor evidència disponible i en els estudis de cost-efectivitat. Per tant, aquesta idea d'acord, apliqueu les guies de pràctica clínica, però sobretot ajusteu-lo, pregunteu a les persones com ho veuen, pregunteu-los què volen. També va presentar els 8 principis sobre l'atenció centrada en el pacient que va elaborar el Pickett Institute dels Estats Units. Aquest institut, després de parlar amb molts malalts, van establir aquests 8 principis. Són 8 principis que, diríem, fixeu-vos si són importants, però els poso perquè encara avui els sistemes de salut, i no parlo només de Catalunya, parlo dels sistemes de salut públics i privats, encara cacen mosques. Diu, 1. Respecte pels valors, preferències i necessitats. 2. Rebre els serveis de manera coordinada i integrada. 3. Disposar d'informació rellevant de manera clara i comprensible. 4. Aconseguir la màxima qualitat de vida possible, amb especial atenció a l'alleujament del dolor. 5. Disposar de suport emocional per afrontar la por i l'ansietat. 6. Implicar familiars i amics en el seu procés en la mesura que els pacients creguin oportú. 7. Rebre atenció continuada independentment del punt d'atenció. 8. Obtenir la màxima accessibilitat possible als serveis necessaris. Acabo amb els 5 eixos fonamentals per avançar en l'atenció centrada en les persones: actitud, respecte, competències i influència. I avaluar. A la cloenda institucional de la jornada hi van intervenir Claudi Camps, director de Salut Mental i Addiccions de l'Institut d'Assistència Sanitària, Isabel Sierrat, directora del Pacte Nacional de Salut Mental de Catalunya, i Carles Mundet, subdirector general d'Atenció i Promoció de l'Autonomia Personal del Departament de Drets Socials i Inclusió. Jo volia posar també el gra de sorra a nivell institucional, des de l'IAS, des de la xarxa de salut mental, com hem intentat fer això. Primer, des d'una atenció molt basada en valors, que ja el nostre gerent inicial de l'IAS, quan era empresa pública, va instaurar i va impulsar de totes les maneres, a més impulsant la Fundació Suport, la Fundació Drissa, amb tot el que això representa, que avui en dia són referents a nivell mundial fins i tot. I com nosaltres hem inclòs en aquesta coproducció a la Junta de Caps de Servei, a la Junta Assistencial, des de ja fa molts anys, 14 o 15 anys, a usuaris activistes, a familiars, a la Fundació Suport, a la Fageda, a Drissa, per precisament participar en les polítiques locals de la nostra xarxa de salut mental. De manera que l'Organització Mundial de la Salut, la regió europea, 2022 ens va reconèixer com un efecte pràctic d'això, de participació d'usuaris i curadors
un efecte pràctic de col·laboració en les polítiques locals de salut mental. No? Creiem, sabem, estem convençudíssims de que aquest és el camí. El tema recerca també ens interessa molt, aquestes pràctiques que ens heu explicat, perquè ja sabeu que a vegades s'abusa molt de la recerca biomèdica i en temes de salut mental hem d'obrir molt el ventall. Obrir molt el ventall i ser generosos amb el rigor, perquè també els estudis d'humanitats o els estudis de psicologia o els estudis de treball social tenen mètodes que són rigorosament també acceptats a nivell internacional i ens hem de respectar en aquest sentit per sumar. Estem en la cloenda, però avui no cloem res, no posem cap punt i final, sinó que convidem a que aquesta jornada sigui un punt d'inflexió per a un compromís més ferm, compartit, perquè avui obrim nous camins, noves complicitats, noves oportunitats per seguir treballant junts i juntes, però millor. I la tercera i última, gràcies per ser-hi, gràcies per creure que un altre model és possible i sobretot gràcies per fer-lo realitat dia a dia. Finalment, i com a novetat, a la tercera jornada es van poder presentar comunicacions en format pòster relacionades amb la discapacitat intel·lectual i la salut mental, especialment aquells casos que mostraven evidències de resultats coproduïts entre professionals i persones ateses. La comunicació guanyadora va ser fusió de suport conductual positiu, realitat virtual immersiva i teràpia cognitivo-conductual modificada per l'ansietat social en persones amb TEA i TDI, de la treballadora social d'Elias, Rosa Padilla.